Benvinguts una setmana més al resum de les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. Moltes coses interessants han passat en un nou cap de setmana ple d'emocions. Comencem, com sempre, amb el sumari. Repassarem tot el succeït dissabte al matí al municipal de Can Boada de Terrassa, on van veure en acció uns quants equips de les competicions de flag de la categoria Sub-11 i Sub-15. També hi ha hagut jornada de la Lliga Júnior, la sisena ja, on han destacat dos resultats per sobre dels demés. Si voleu saber el que va passar, no us perdeu el nostre programa. I acabarem amb la jornada matinal de diumenge a Badalona Sud, on els Open de flag, que encara no havien debutat, van poder disputar els seus primers partits. Ja hi som tots? Doncs comencem. Com hem dit, ens traslladem a Terrassa. El municipal de Can Boada va estar ple de partits dels nostres nois de la categoria Sub-11 i Sub-15. Començarem amb el que va passar amb els més petits, on es va disputar un triangular entre Reds, Rookies i Búfals. Els locals Reds van ser els principals beneficiats de tot, ja que van guanyar els dos partits. El primer, contra Rookies, va ser força igualat i va decantar-se pels vermells per 31-19. El segon, els agarencs el van guanyar els Búfals amb una mica més de claretat, amb un joc de carrera imparable per 7-27. El tercer partit va enfrontar els dos derrotats i van ser els Rookies els que van aconseguir emportar-se la victòria en uns minuts de joc molt intensos i un resultat del tot ajustat. Els de Barberà guanyaven per 13-12. La jornada de flag Sub-11 es va completar també dissabte a Granollers. Els celtes van aconseguir les dues primeres victòries de la temporada davant dos equips dels Dracs, contra l'equip plata per 20-18 i contra l'equip negre per 14-19. Els locals Fènix seguiran sense guanyar després de perdre contra els Dracs negre per 7-25 i contra els Drac plata per 27-6. Amb aquests resultats, la classificació està encapçalada per Reds amb 4-4, seguits de prop per Rookies amb 3 victòries. A la cua, els Dracs plata amb una victòria i en cap encara els mencionats Granollers Fènix. La jornada de Sub-15 també es va disputar entre Terrassa i Granollers i va tenir ni més ni menys que 16 partits. Els Búfals van guanyar els seus dos partits contra els equips del Baix Camp, contra els Imperials per 20-13 i contra el nou club nascut a l'Hospitalet de l'Infant per 32-0. Un equip que també van pagar la seva inexperiència contra Vilafranca Eagles, caient per 40-0. Va ser precisament contra els Eagles on els Imperials van sumar la seva primera victòria de la temporada, imposant-se per 18-0. Per altra banda, els campions de Copa Terrassa Reds van imposar-se en un bon partit a Rookies Blue per 35-12, però van sucumbir davant els Vinaròs Ironmans en el primer partit de la jornada per un ajustat 16-18. Els mateixos castellonencs van sumar el 2-2 davant els Dracs per 6-14, però en el tercer maig del dia els Ironmans no van poder donar més contra la velocitat i potència dels celtes, acabant caient per 19-6. Els de Bigues i Riells just després no van poder contra uns pioners molt físics i espectaculars, caient per 12-25. Els de l'Hospitalet també van guanyar el seu duel contra Rookies Blue per 13-21. Els barberencs tampoc van poder sumar en el seu duel contra Legends, caient per 35-19. I els de Torrelles també van guanyar el seu segon duel i definitiu contra Dracs per un clar 6-37. A Granollers, els equips de Rookies van fer el ple. Els White van guanyar a Granollers per 6-18 i els Pagesos per 12-7. I per la seva part, els Gol van imposar-se 26-0 a Pagesos i 42-19 a Fènix. I com queda tot després d'aquesta gran quantitat de partits? Doncs tranquils, que ara parlem de la classificació. Una classificació encapçalada per Rookies Gold amb 4 victòries. Búfals, Rookies White, Legends i Pioners segueixen ben de prop amb 2-2. Ironmans, Eagles, Reds i Celtas ja tenen una derrota. I Imperials i Rookies Blue, una victòria. Tanquen la classificació Pagesos, Dracs, Fènix i Centurions en cap victòria encara. No et perdis res del futbol americà català. Subscriu-te al nostre canal de YouTube.
Continuem el programa amb més emocions fortes i és que passem a parlar de la 6a jornada de la Lliga Catalana Júnior, on vam tenir aquests resultats. Terrassa Reds i Falcons Senglars van empatar el primer partit de la temporada 28. Pioners segueix en el seu gran moment i es van imposar 44-7 a Badalona Dracs amb un nou recital del seu joc ofensiu i sobretot del seu running Luder Pérez, autor de 3 touchdowns, i d'Esteve Jimeno, autor de 2. Els Granollers Fènix, per fi, van aconseguir la seva primera victòria, imposant-se 27-0 a Pagesos. La defensa va estar impecable aturant el joc de carrera dels barcelonins i en atac va sobresortir Josep Oriol Macia, autor de 2 anotacions. Els rookies ja estan segons classificats després d'imposar-se 0-14 a casa dels Búfals en un partit molt disputat i no es va jugar el partit entre Bocs Imperials per falta d'efectius del conjunt de Reus. Com hem dit, el partidàs de la jornada es va jugar a Terrassa i és que els Reds han demostrat saber jugar en ambdues parts del camp quan estan centrats, això sí. A la primera part, sens dubte, que no ho van aconseguir i els Falcons Senglars van dominar amb, com no, uns espectaculars Edu Molina i Pedro Gandarillas. Amb un resultat de 6-28 semblava tot sentenciat al descans, però els Reds van apel·lar a l'èpica i van aconseguir empatar el partit al més pur estil Patriots a la recent Super Bowl. Amb el temps quasi a 0, van anotar un touchdown molt sofert i es van jugar l'extra de 2 punts i ho van aconseguir. Amb aquest empat, els beneficiats són els rookies de Barberà, que escalen a la segona posició després d'una treballada victòria a camp de Búfals. Les defenses agressives, els dos equips van estar per sobre dels atacs. Els barberencs van estar, això sí, una mica millor en atac, trobant fuites d'aigua. El quarterback Carlos Toribio encetava el resultat i el tancava en l'inici de l'últim quart Pedro Morato. Box manté el liderat a pesar de no haver jugat, Pioners demostra que vol entrar a playoffs i Pagesos en 6a posició sembla que perd una mica de pistonada. Dracs amb 2 victòries, Búfals i Fènix amb 1 i Imperials amb 0 tanquen la classificació. Acabarem aquest intens programa d'avui amb el resum de la disputa de la segona part de la primera jornada de la Lliga Catalana d'Open. Diumenge al matí al camp de Badalona Sud es van veure en acció els altres 9 equips que faltaven per posar-se en marxa i com va passar la setmana passada, 3 equips van sortir amb 2 victòries. Un d'aquests equips va ser un dels finalistes de la Copa Catalana disputada fa un parell de mesos, l'equip Yellow dels Wolves de Sarrià de Ter. Primer es van imposar en una dura lluita a l'experiència dels Pioners per 13-31. Pioners empieza muy fuerte, están mayores pero son muy buenos, tienen mucha técnica. I posteriorment no van trobar oposició davant uns joves i encara força verds Reus Imperials solventant el partit per un clar 53-6. Imperials al llevar ha sido un poco más fácil, también están empezando, pero bueno, al principio nos han puesto las cosas muy difíciles, pero estos chicos con 15 años tienen muchas ganas y mucha energía y a veces cuesta pararlos. La mejor manera de empezar la temporada sin duda, hemos empezado muy bien la temporada con muchas ganas, la gente contenta, muy buen ambiente, o sea que vamos a por la temporada, vamos a por ellos. Objetivo real, llegar a la Final Four, lo que queremos es llegar, vamos a por la Liga. Nos metimos en las finales de Copa, nadie contaba con nosotros y vamos a ver si damos otra vez, nos metemos en finales y vamos a luchar. Nuestro objetivo es luchar y vamos a por luchar hasta que nos paren. L'altre equip que va arrodonir la jornada van ser els Bulls de Sant Martí de Tous, un equip jove i amb un joc molt alegre que van sumar la primera victòria davant els Pagesos Black per 26-6 i que van patir força per guanyar en un ajustat 15-6 als Ironmans de Vinaròs. No ens esperàvem això tant que sense entrenar poguéssim sortir-se'n tan bé i és bona manera de començar ben bé. Encara falten 2 incorporacions noves que ens han d'arribar i creiem que podem fer un bon paper a aquesta lliga. Intentar arribar a la final a Catalunya, donar-ho tot i sobretot nosaltres anem a guanyar. Vull dir, encara que no sigui possible, intentarem guanyar. Tanquen aquest selecte grup d'equips triomfadors els Bucaners de Sant Fruitós. En el primer partit van demostrar un desplegament ofensiu espectacular, acabant amb Badalona Dracs per 46-0. I van haver de treballar més per imposar-se més tard als Reds de Terrassa, encara que van trencar el partit a la segona part i van tancar el marcador per 40-25. Aquest any tenim aspiracions d'estar de la meitat amunt de la taula, és la nostra intenció,
i començar amb 2 victòries avui era molt important, a més han sigut 2 victòries solvents i treballades, me'n vaig amb un bon gust del treball de l'equip. M'agradaria arribar a l'última jornada amb opcions de playoff, seria l'objectiu. Si no arribem a l'última perquè hi ha un partit dolent, doncs mira, no passarà, però tenir opcions durant tota la temporada seria la idea. Aquesta jornada va acabar amb una victòria clara dels Reds Agarencs contra els locals Dracs per 31-6. La victòria de l'experiència de Pioners contra els nous Imperials per 26-6 i la primera victòria dels pagesos Black contra els castellonencs Ironmans per 24-7. Amb aquests resultats i recollint el que va passar la setmana passada, Pagesos White, Bulls, Gladiators, Wolves Yellow, Buffals i Bucaners encapçalen la classificació amb 2 victòries i cap derrota. I per la part baixa, encara no coneixen el dolç sabor de la victòria els Ironmans, Wolves Blue, Box, Dracs, Imperials i Urolog. Aquest proper diumenge tornarà a haver-hi Lliga Catalana FRAC en categoria Open, amb enfrontaments directes ni més ni menys que 3 dels primers classificats, Pagesos White, Gladiators i Buffals. Serà diumenge al matí a Granollers novament. Però tot això us ho explicarem la propera setmana. Per avui, això és tot. Gràcies per la seva atenció i suport i ens retrobem la propera setmana amb més resums aquí, al canal de la Federació Catalana de Futbol Americà. Fins la propera i a seguir consumint futbol.